primer lloc escoltarem a Inés Brines Pellicer. Escoltarem a la xiqueta Leire Cepeda Ferri. Corporació Municipal. Falleres Majors d'Alzira, senyoreta Lourdes Burgos Lantero i xiqueta Aitana Carbó i Alaminos. President de Junta Local Fallera en Jaume Boigues Agustí. Senyors presidents de les distintes comissions de la nostra ciutat, senyors electors, electores, els sirenys i els sirenyes, bon dia. Soc Leire, tinc 10 anys i estudio quinto de primària al Col·legi La Puríssima. Soc fallera des del Besòl, gràcies a que els meus pares són uns apassionats per la festa de les falles, fins al punt d'haver ostentat el meu pare el càrrec de president i ma mare dos vegades el títol de fallera major. A continuació té la paraula la xiqueta Carolina Marco José. Il·lustríssim alcalde Diego Gómez, vicealcaldessa i regidora de festes Isabel Aguilar, membres del consistori, fallera major infantil de Sira Aitana Carbó, fallera major d'Alzira, Lourdes Burgos. Cos d'honor, presidents de Junta Local Fallera, Jaume Boigues i membres de la mateixa, presidents de distintes comissions, falleres i fallers, senyores i senyors, bon dia a tots. En primer lloc, em vaig a presentar per als que no em coneixen. Em diuen Carolina Marcosí, tinc 10 anys i estudio quart de primària en el Col·legi La Puríssima. I per últim escoltarem a la xiqueta Irene Martínez Jiménez. Senyora alcalde d'Alzira, em diu Gómez i García, president de Junta Local Fallera, Jaume Boigues i Agustí, fallers majors d'Alzira, senyoretes Lourdes Burgos i Aitana Carbó, representants de les comissions falleres d'Alzira. Fallers, falleres, amics i familiars, molt bon dia a tots. Moltíssimes gràcies per estar ací amb nosaltres en aquest dia tan especial. Molta gent major diu que cal tenir compte amb allò que somiem, perquè de vegades els somnis poden fer-se realitat.